Hola, soc Sandra Fabra, soc mestra d'Educació Infantil, facilitadora de Disciplina Positiva i he cursat el màster d'Intervenció i Mediació Familiar. A més, i el més important, soc mare de 3 criatures meravelloses de 7 i 5 anys. Complemente la meva tasca de mestra impartint tallers d'educació respectuosa per a famílies d'educadors des d'un espai anomenat Acompanya en Positiu. I col·laboro amb l'associació APADACAS, Associació de Pares Afectats per Dèficit d'Atenció i Hiperactivitat de la província de Castelló, des de fa més de 10 anys. Aquest curs, com a col·laboradora de FAMPA, porto una xerrada anomenada Dèficit d'atenció, realitat o ficció, destinada a pares, mares, educadors, mestres, tota persona interessada en el TDAH i la seva repercussió, tant en l'àmbit familiar com educatiu. L'objectiu d'aquesta xerrada és, en primer lloc, mostrar l'evidència científica del trastorn per trencar falsos mites que susciten unes grans polèmiques. A més, pretenc donar a conèixer els principals trets del trastorn, aportar algunes estratègies per tal de poder afrontar el diagnòstic i facilitar eines que ajuden a comprendre les conductes dels nens i nenes afectats pel TDAH des d'una actitud positiva, respectuosa i que millore l'autoestima dels més xicotets. Tots sabem que la convivència amb un nen, una nena o un adolescent amb TDAH no sol ser fàcil. Sabem que aquest trastorn pot ocasionar seriosos problemes en el desenvolupament de les nostres fills i filles i per això és fonamental entendre què pensa, com se sent i què li agradaria rebre a un nen i una nena amb TDAH. I és just això el que et mostraré en aquesta xerrada. No hi ha res més bonic que comprendre què passa per a poder actuar des de l'afecte, l'estima i amb la informació necessària. Us espero.